Bona nit. Ja han finalitzat les obres a la carretera de Rubí. Els treballs s'han reurbanitzat al tram entre el carrer de Baldric i la carretera de Montcada. La zona s'ha reconvertit ara en un passeig més segur i també més espaiós. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament ha celebrat un ple extraordinari per debatre sobre l'estat de la ciutat. A la sessió d'aquest dijous s'ha parlat d'ocupació, del compromís social o de la convivència democràtica. L'edició número 33 del Festival de Jazz Terrassa tindrà lloc del 13 al 30 de març a diversos escenaris de la ciutat. Ja es coneixen els primers noms que formaran part del cartell del 2014. Ahir es va inaugurar l'exposició Barris Creatius. Es tracta d'un projecte multidisciplinari de difusió de les arts visuals que es podrà veure fins al dia 9 de febrer de 2014 a la Sala Montconill. El Terrassa vol marxar de vacances en zona de playoff i per aconseguir-ho els de Miqui Carrillo volen deixar ben clar que són candidats a l'ascens al camp del líder, l'Europa. Tots dos equips només estan separats per 4 punts. Marc Vilallosana podria ser la novetat en la convocatòria. Al bloc d'esports també parlarem de la crida que fa el Terrassa per omplir l'Olímpic en la segona volta de la competició, amb preus molt atractius. I per acabar parlarem de l'estat financer del Club Natació Terrassa. Hi va haver-hi Assemblea General Ordinària. El Club Agarenc tanca el 2013 amb cert optimisme i ja en pensa en nous projectes per millorar el servei al soci. La carretera de Rubí ja s'ha reobert al trànsit. L'Ajuntament de Terrassa ha millorat una part d'aquest vial. El tram entre el carrer de Baldric i la carretera de Montcada s'ha convertit ara en un passeig urbà més integrat a la ciutat. Voreres amples i un carril bici 600 metres de la carretera de Rubí entre la de Montcada i el carrer Baldric s'han convertit en un carrer urbà, reduint la calçada i deixant un únic carril de circulació, excepte el tram final. També s'ha disposat d'una zona d'estacionament amb 30 places i s'han instal·lat 3 bateries de contenidors soterrats i 65 arbres. Tot plegat per transformar-la en un espai més apropiat pel passeig i el comerç, guanyant en accessibilitat i seguretat. També s'ha dotat la zona de clavegueram, que fins ara no existia, i s'han renovat els subministraments d'aigua, electricitat, telefonia i enllumenat públic. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha visitat les obres ja finalitzades després de 8 mesos de treball, abans del termini fixat. De fet, és una de les obres més destacades que s'han fet en els últims anys a la ciutat. Aquest era un vial que era un dels principals d'accés al centre de la ciutat, era un vial amb molt trànsit, molt pensat pel vehicle privat, i el que hem fet és dignificar-lo, fer-lo més accessible, fer-lo més segur i més pensant sobretot amb els vianants. Tot el procés, inclosa la reorganització del trànsit en aquest sector, s'ha fet amb el consens de l'Associació de Veïns del Segle XX. Així, alguns trams dels carrers adjacents han canviat de sentit per facilitar la circulació pel barri arran de la implantació del sentit únic a la carretera, Vallparadís, Escuder, Prim i al final de Parafont. S'ha consensuat amb ells, vam fer una assemblea, doncs com havia de ser la circulació dels cotxes, quin era el sentit que havien de tenir. Ho hem treballat amb ells, que són els usuaris, bàsicament, que en fan ús d'aquesta via. Que entre l'Ajuntament i l'Associació de Veïns hem treballat conjuntament, perquè al final, després de molt temps, aquest fet sigui realitat. Les dues feines es van adjudicar a l'empresa Obres i Serveis Roig. En total, 1.260.000 euros. Més coses. L'Ajuntament de Terrassa ha celebrat aquest dijous un ple extraordinari. Una sessió per debatre sobre l'estat de la ciutat. A la reunió s'ha parlat de temes com ara l'ocupació, el compromís social o la convivència democràtica. L'equip de govern ha portat a un innovador ple extraordinari el debat sobre l'estat de Terrassa, amb una dotzena d'acords sobre els principals problemes que afronta la ciutat com l'ocupació, el compromís social o la convivència democràtica, entre altres. Mentre Convergència i Unió ha rebutjat qualsevol pacte i s'ha abstingut en la votació, el Partit Popular ha aconseguit introduir algunes esmenes a la moció final. El debat s'ha centrat en les esmenes del Partit Popular i en les crítiques dels nacionalistes al govern de buscar un fals consens. Això que vostès ens plantegen avui és intraduïble en pressupostos. Un debat en el qual els diversos grups municipals poguessin debatre
d'aquelles línies d'actuació de la ciutat i que poguéssim debatre les propostes de resolució no presentades només per l'equip de govern, sinó pel conjunt de grups municipals. Els terrassencs i terrassenques necessiten que arribem a acords. I amb aquesta finalitat, amb aquest objectiu, hem presentat les nostres esmenes, adaptant-se tant al text com a l'estructura de la proposta de resolució presentada. La reflexió que he fet abans, no hem presentat una esmena a la totalitat. Ens hem adaptat al que s'ha presentat. Em sembla que hi ha la presentació d'un moment, d'una situació, d'unes alertes, d'uns desafiaments i la línia de treball i la línia d'accents. Han volgut eludir el debat sota la pretesa titular d'una esmena a la totalitat. Aquesta posició frívola, fàcil de no entrar en el debat per la forma i no entrar senzillament ni amb una aportació positiva d'afegint de tot el contingut. Els he d'agrair al grup del Partit Popular la seva feina, la seva voluntat d'arribar a acords, lamentar en tot cas el grup de Convergència, senyor Rull. Això era un debat sincer, un debat transparent, una proposta realment honesta. Aquí hi havia una primera proposta inicial d'acords estratègics per la ciutat, però vostès, i el senyor Guado abans li deia, no han fet els deures en aquest cas, vostès no han fet cap proposta en aquest sentit. Un dels punts en què tots els grups han fet les seves aportacions ha estat per lluitar contra l'alt índex d'atur que registra la ciutat, per damunt de la mitjana comarcal i catalana, i de la necessitat de facilitar les eines necessàries per reactivar l'economia. Les polítiques de promoció de l'activitat econòmica, que és la veritable generadora d'ocupació, i d'altra banda, sense oblidar que no hi ha millor política social que aquella que genera ocupació. Millorar el funcionament d'aquesta oficina d'atenció a l'empresa, que vostès han anat tard i malament, però ens hi poden trobar. El Partit Popular va votar en contra de la millora de la cobertura del programa Prepara, dirigit a la formació i garantir ingressos mínims a les persones que havien perdut el subsidi. Hi ha una contradicció, no? I aquesta és la gran preocupació pel tema de l'ocupació i de l'atur? Quan llegeixin el pacte per l'ocupació, la proposta, i vegin la proposta nostra dels pressupostos, evidentment, doncs, en 3 setmanes de retard, sí, però no en un any com la Generalitat. Aquesta és la primera vegada que l'equip de govern convoca un ple extraordinari per debatre a fons l'estat de la ciutat. Una fórmula que l'alcalde ha anunciat que es podria canviar en un futur per millorar-ne l'efectivitat en benefici de la ciutat. Doncs just abans d'aquest ple s'ha celebrat el ple ordinari del mes de desembre. A la sessió s'han aprovat els preus de l'aigua per al 2014. A Terrassa, l'increment en el consum serà de l'1,125%. Les tarifes de connexió quedaran congelades. El ple ha aprovat amb el consens de totes les forces polítiques un increment del preu de l'aigua per l'any que ve de l'1,125% en l'àmbit del consum i de congelació en l'àmbit de connexió. Hi ha hagut consens en defensar aquest augment moderat davant del proposat per Aigües de Terrassa, que demana incrementar les tarifes de consum un 5,95% i un 6% en les tarifes de connexió. Equip de govern i oposició han considerat que la proposta de preus aprovada equilibra els costos, els ingressos i el servei a la ciutadania. La darrera sessió de l'any ha aprovat també els preus als aparcaments públics soterrats per l'any que ve. Es congela la tarifa dels aparcaments gestionats per Egarbia, així com els dos amb concessió al Vapor Ventalló i al Portal de Sant Roc. En aquest punt, l'oposició ha demanat que, ja que es pren com a referència un IPC negatiu, s'hauria pogut rebaixar el preu encara que hagués estat una quantitat simbòlica. Per això el PP s'ha abstingut i sí ho ha votat en contra. Pel que fa als aparcaments que gestiona Saba, pujaran un 0,3%, prenent com a referència l'IPC del mes de setembre. D'altra banda, el ple també ha donat llum verda a la integració del personal provinent del Patronat Municipal d'Educació a la plantilla del personal de l'Ajuntament amb efectes de l'1 de gener del 2014. Tot i compartir l'optimització de recursos que suposarà la desaparició d'aquest ens, el PP s'ha abstingut per considerar que s'ha perdut una oportunitat per simplificar les estructures directives. Pel que fa a CiU, que hi ha votat a favor, ha demanat vetllar pels drets laborals dels treballadors i fer una avaluació de la seva integració, una petició que el govern ha assumit. I al ple també s'ha fet l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals de l'any vinent, un punt que ha comptat amb el suport de l'equip de govern. En canvi, tant Convergència i Unió com el Partit Popular hi han votat en contra. L'Ajuntament acceptarà dues al·legacions referents al servei del cementiri municipal presentades per una ciutadana a l'expedient d'ordenances fiscals per al 2014. Però el que tracta és que aquesta bonificació que teníem
per aquesta reversió en els nínxols s'ampliï a la resta de tombes. I una segona demanda també era l'aplicació de les bonificacions per capacitat econòmica que estaven exclusivament referides a nínxols que s'ampliï també a la resta de tombes. En dos casos pensem que és assumible. El consistori ha desestimat les al·legacions presentades per la Cambra de la Propietat Urbana referents a la plusvàlua i a les bonificacions per herència i les presentades per la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa sobre la zona blava. Altres ciutadans han proposat canvis en les bonificacions de la taxa per la prestació de serveis en els centres docents de titularitat municipal que tampoc han estat acceptats. Aquest ha estat el darrer tràmit per l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals per l'any que ve, un dels punts que s'ha aprovat en el darrer ple ordinari de l'any. Tant Convergència i Unió com el Partit Popular hi han votat en contra. El nostre grup votarà en contra d'aquest dictamen perquè suposa la seva aprovació, doncs, la materialització que s'incrementi en aquest mandat per tercer any consecutiu els tributs municipals a la ciutadania i, per tant, que novament es faci pagar les conseqüències de la situació de crisi econòmica a la ciutadania amb un increment de la càrrega impositiva. Està bé que puguin arribar acords, que escoltin a la ciutadania i amb això ens agradaria, doncs, posar en valor que han acceptat les esmenes en relació a la funerària que venen, doncs, en aquest cas de la ciutadania. I també ens hagués agradat, en aquest cas, doncs, que també l'haguessin escoltat a través de les seves institucions o a través de la representació de les famílies amb el manteniment de les diferents bonificacions que també vam sostenir, doncs, en el debat d'ordenances. Els impostos i taxes municipals pujaran de mitjana un 1,5% l'any que ve. Aquest increment és el que experimentaran l'impost de béns immobles, el d'activitats econòmiques i la plusvàlua. Es congelen l'impost de circulació i el de construccions. I al ple també s'ha aprovat una de les propostes presentades per Convergència i Unió. La intenció és millorar la il·luminació en alguns punts del Parc de Vallparadís, una iniciativa recolzada per totes les forces polítiques. L'Ajuntament farà un repàs de les zones del Torrent de les Bruixes, l'ascensor del Cementiri Vell i el camí del vessant oest de la piscina del Parc de Vallparadís per determinar si els nivells d'il·luminació són adequats. Ho farà en el termini d'un mes i en el marc del projecte Terrassa Energia Intel·ligent. En aquest àmbit farà una auditoria energètica de l'enllumenat del parc. L'objectiu és determinar les millores que caldrà implementar per incrementar l'eficiència en l'adequació lumínica dels diferents espais. Convergència i Unió ha consensuat així amb l'equip de govern una proposta de resolució que pretén detectar possibles dèficits d'il·luminació, sobretot en horari d'hivern, quan es fa fosc més aviat. Aquí el que hem de mirar és si som capaços d'incorporar, d'esmartitzar, per dir-ho d'alguna manera, aquest espai podríem funcionar en franges horàries, seria raonable. Hi ha d'altres països al nostre entorn que ho fan. Nosaltres mateixos, en relació a la Rambla, també ho fem. Per tant, el que es tractaria és, en funció de la franja horària, si hi ha més o menys utilització d'aquell espai, doncs que hi hagi més o menys llum. D'aquesta manera, compatibilitzaríem allò que pretén aquesta proposta de resolució, i acabo amb aquest darrer argument, senyor alcalde, que és mantenir l'estalvi energètic. Creiem que aquesta és una bona línia de treball que s'ha iniciat, però per altra banda també garantir uns estàndards de seguretat. Des de l'equip de govern s'ha compartit la voluntat de millora de la proposta i s'han defensat les mesures preses a diferents punts de la ciutat per reduir la despesa energètica canviant lluminàries, incorporant sistemes intel·ligents per gestionar la intensitat de la llum o l'apagament selectiu de determinats punts. Tenint en compte doncs aquesta comprovació que hem fet, de que no hem tingut cap queixa, però manifestant la voluntat de millora i de, si cal, anar a revisar-ho, doncs hem arribat a aquesta transacció concreta de tres punts a Vallparadís que anirem a mirar, mirarem si estan adequats, si hi ha algun problema i evidentment, doncs, si constatem que cal augmentar la intensitat lumínica, doncs així ho farem. El Partit Popular també ha donat el seu recolzament a la proposta de Convergència i Unió i ha demanat concrecions a l'equip de govern. Sí que instem a l'equip de govern que aquesta bona voluntat de totes les formacions polítiques d'aquest ple, doncs, es tradueixi en actuacions concretes i el més aviat possible, no únicament a Vallparadís, sinó a la resta de la ciutat. Finalment, la proposta de revisar la il·luminació al Parc de Vallparadís s'ha aprovat amb els vots favorables de totes les formacions. En canvi, no s'ha aprovat finalment la proposta del Partit Popular per crear un Consell Municipal de la Família, un espai on desenvolupar polítiques d'atenció i de recolzament, unes mesures que l'Ajuntament de Terrassa considera que ja s'estan fent. L'equip de govern s'oposa a crear un Consell Municipal de la Família i a elaborar un pla municipal de suport a les famílies.
Per tant, no ha prosperat aquesta proposta del Partit Popular, que sí que ha comptat amb el recolzament de Convergència i Unió, que ja va fer la mateixa petició fa 10 anys en un ple. El Partit Popular demanava aquest espai per analitzar, valorar i desenvolupar polítiques d'atenció integral, protecció i recolzament. Sí que és cert que hi ha una gran part de les polítiques de l'Ajuntament que estan dirigides a les famílies, ja sea en su conjunto o ya cualquiera de sus miembros, però entendemos o encontramos que no están suficientemente coordinadas y que es mejor y que es preciso una mejor coordinación y transversalidad de estas políticas y que las mismas respondan a unos objetivos y ejes de actuación claros y prediseñados. Potser penso que el sentit de la moció va en que posem com un fil conductor a tot plegat i que no anem fent sortint, o sigui, que hi hagi una línia per la qual anem teixint tot el que s'està fent, que ja s'estan fent moltes coses, vull dir que no neguem que no se n'estan fent, però sí que donar-li la rellevància que té tot això, perquè quan atenem una persona, sigui un avi, sigui un neno, estan, normalment la immensa majoria està en un àmbit familiar. L'equip de govern ha rebutjat la proposta per considerar que l'Ajuntament ja està portant a terme diverses mesures en aquest àmbit, com ajuts d'emergència, beques menjador i atenció domiciliària, i ha lamentat que no pot fer més degut a la retallada d'un terç del pressupost del govern central en benestar social. Per tant, senyora Peinado, necessitat de plans, espais participatius, espais de coordinació, miri, potser sí, però no a fons, el tema clau per poder desenvolupar programes i polítiques adequades per a les famílies són els recursos que s'hi dediquin. I aquí lamentem dir-los que els governs de dretes són els campions en les retallades en polítiques d'atenció a les famílies, sense els quals, sense aquests recursos, difícilment anirem enlloc. Malgrat que, com podem veure, els ajuntaments sí que estan atenent a les famílies, cal recordar que els subjectes de drets són les persones. Malgrat oposar-se a la mesura proposada pels populars, el regidor s'ha compromès a presentar a les entitats que formen part del Consell Municipal de Benestar Social la petició de Convergència i Unió de crear un grup de treball sobre la família en aquest òrgan, tal com es va acordar en ple l'any 2003. Canviem de tema i marxem ara fins a Sabadell. I és que avui l'alcalde de la ciutat s'ha reunit amb la premsa en el tradicional dinar de Nadal. Un acte on Joan Carles Sánchez ha fet un repàs al curs polític i ha parlat també dels principals projectes de futur per la ciutat vallesana. L'alcalde de Sabadell, Joan Carles Sánchez, considera superada l'etapa de confrontació política derivada del cas Mercuri. En el seu primer esmorzar de Nadal amb periodistes des que és al càrrec, Sánchez assegura que el fet de tenir tres regidors a l'equip de govern sense cartera perquè estan imputats només sobrecarrega la resta de regidors socialistes i que la bona governabilitat de la ciutat està garantida. Les tensions amb l'oposició, diu, són les habituals del dia a dia de la gestió. Les qüestions de caràcter polític no han d'afectar la governabilitat de la ciutat. Jo crec que és un error quan algun partit polític lliga una cosa i l'altra. Jo crec que la governabilitat de la ciutat ha d'estar absolutament garantida per respecte als 210.000 ciutadans que tenim a Sabadell i, per altra banda, les discussions a l'entorn del cas Mercuri o a l'entorn de qualsevol altre fet que passi a l'Ajuntament, doncs han de tenir el seu tractament. És legítim la posició de cada grup. L'Ajuntament de Sabadell començarà l'any amb pressupostos prorrogats. L'alcalde ho veu com una normalitat perquè les línies de treball seran les mateixes que s'han seguit fins ara. De cara al 2014, les prioritats del govern municipal passen per la consolidació del projecte de ciutat intel·ligent, l'aplicació de polítiques energètiques en l'ús residencial, la lluita contra la pobresa i la formació professional dual amb més hores de pràctiques a empreses. També una redefinició de les activitats del vapor llong que beneficiaran 7.000 persones, un terç del col·lectiu d'aturats a Sabadell. Joan Carles Sánchez defensa el dret a decidir, això sí, legal i acordat amb l'Estat espanyol. Davant la pregunta acordada per la consulta, diu que votaria sí a un estat i no a la independència. Per donar continuïtat al seu projecte, l'alcalde de Sabadell, Joan Carles Sánchez, al càrrec des de fa 9 mesos, presentarà candidatura a les primàries per encapçalar la llista de la PSC a les municipals del 2015. I com cada dia fem ara un ampli repàs a l'actualitat esportiva que ens depararà el cap de setmana. I avui em sembla, Joan, que comencem amb futbol. Sí, Òscar, bona nit. Com sí, és habitual, també. Comencem parlant de futbol. És l'últim cap de setmana de competició oficial. Després hi ha tornejos, triangulars
entre diferents entitats i entre diferents mitjans de comunicació. Recordem que sempre hi ha el tradicional partit de futbol del Terrassa amb la premsa i els polítics, però s'ha de parlar d'aquesta última jornada de la tercera divisió. I quin partit és el que ens espera aquest diumenge? Perquè a les 12 de migdia el Terrassa buscarà aconseguir un triomf de prestigi al camp del líder, l'Europa. Una victòria permetria als de Miqui Carrillo mantenir-se en zona de play-off durant les festes de Nadal. El tècnic compta amb moltes baixes, tot i que Marc Vilallosana, recuperat de la lesió, podria ser la novetat en la convocatòria. És sens dubte el partit més atractiu de la jornada. Europa i Terrassa, primer i quart classificat respectivament, es veuen les cares aquest diumenge al Nou Sardenya amb l'objectiu d'acomiadar el 2013 amb una victòria més al Sarró. Els dos equips, cridats a lluitar per l'ascens fins al final, estan separats per només 4 punts a la classificació. El conjunt de Miqui Carrillo vol treure's l'espina de l'empat del darrer partit contra el Castelldefels a l'Olímpic, sumant 3 punts al camp d'un dels favorits. Només Cerdanyola i Palamós han aconseguit emportar-se els 3 punts de Barcelona. L'Europa a casa porta un balanç de 6 victòries i 2 derrotes. La bona notícia a les files del Terrassa és Marc Vilajosana. El davanter ja rebut l'alta mèdica aquesta setmana i podria entrar a la convocatòria. El jugador ha estat 3 mesos de baixa per una pubàlgia. No hi seran Pedro, Isaac, Josep i Montero, que continuen lesionats, ni Oriol Dot, que ha de complir un partit de sanció per la seva expulsió a l'últim partit. Tot i les nombroses baixes, el Terrassa vol sumar al Nou Sardenya per mantenir-se una jornada més en la zona de play-off. Serà un partit complicat, però alhora molt il·lusionant, no? Estem a una bona posició i penso que serà un partit bonic de jugar, amb moltes ganes que arribi el diumenge, però sabem que en quant a dificultat, doncs, l'Europa té una plantilla dels... per mi, si no és la millor, juntament amb el Cornellà, la millor plantilla de tercera divisió. Anirem a competir al Nou Sardenya i intentar sumar els 3 punts, que es donaria un gran pas endavant i es mantindria a les festes de Nadal a zona de play-off. Sens dubte seria el millor regal de Nadal per l'afició. David Congost, la Rossa, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia. No deixem el Terrassa. El club ha detectat un descens del nombre de socis respecte a la passada campanya, tot i la bona trajectòria de l'equip. Menys de 400 persones s'han tret a l'abonament des que es va iniciar la temporada. Per aquesta raó, sota el lema "En necessitem", el Terrassa fa una crida a l'afició perquè retiri el carnet de mitja temporada i així millorar la imatge que ha ofert l'Olímpic les últimes setmanes. El carnet costa 80 euros en tribuna i 50 en general. Inclou els 9 partits de la segona volta i l'últim de la primera, que enfrontarà el conjunt de Miqui Carrillo amb el Cerdanyola el proper 5 de gener a les 12 del migdia. Per qui no vulgui retirar l'abonament de mitja temporada, el Terrassa ofereix un pack de 3 partits en tribuna a 25 euros. Escoltem el que deia el vicepresident del Terrassa, Dani Vinuesa, en la campanya que es va presentar ahir. I hem vist que estem amb unes xifres a la baixa respecte a la temporada passada, amb la qual cosa, com a mínim, aquest primer inici de missatge va molt enfocat en aquells socis que la temporada passada sí que estaven aquí recolzant aquest projecte i animar-los a, bueno, veient la marxa esportiva que estem, que estem allà dintre de play-off, que s'ha fet un equip bastant compensat, que tot el projecte, tot l'objectiu està funcionant mica en mica, doncs intentar animar-los i incentivar-los d'alguna manera de cara a que, bueno, es puguin inscriure i abonar-se a aquesta segona volta i poder tenir aquí molta més gent, molta més massa social que el que necessitem. No deixem el futbol. El Sant Cristòfol disputarà l'últim partit de l'any a casa. Els parroquials reben diumenge el Granollers, un partit que s'ha avançat una hora. Es jugarà a les 11 del matí i no pas a les 12 com sol ser habitual. Per aquest partit, Paco Maestre comptarà amb moltes baixes. Una d'elles és la del lateral Arnau, que ha estat sancionat pel comitè de competició amb 4 partits per l'expulsió del passat diumenge contra el Farners. L'àrbitre va constar en acte una agressió del defensa del Sant Cristòfol a un contrari. La directiva parroquial, però, està estudiant presentar alguna prova que permeti rebaixar el nombre de partits. Han rebut també un partit de sanció Dani Zaragoza, Pablo Prieto i Joan Muntada. Més coses. En reducció del dèficit, de la caiguda generalitzada del nombre de socis i amb nous projectes pel 2014. L'Assemblea General Ordinària del Club Natació Terrassa, celebrada ahir, va posar de manifest que el pitjor moment per la tresoreria del club ja ha passat.
La tresoreria del Club Natació Terrassa agafa una mica d'oxigen després dels resultats tan negatius del passat exercici. Així es desprèn de l'Assemblea General Ordinària celebrada aquest dijous, on un any més l'estat financer del club ha estat el clar protagonista. La natació tanca el 2013 amb un dèficit de 187.000 euros, un 37% menys respecte al passat exercici, que va ser de 496.000. De fet, les indemnitzacions que ha hagut d'assumir el club en concepte d'acomiadaments de personal han evitat l'equilibri pressupostari. La caiguda del dèficit es deu sobretot a que el club ha reduït en un 91% la disminució del nombre de socis, dels 1.142 del 2012 als 214 d'aquest any. A 4 de novembre, la natació compta amb 16.859 socis, una gestió que des del club es contempla de molt positiva. La caiguda del nombre de socis s'ha parat en un 91%. Que hem crescut amb el tema del patrocini, dels anuncis, de l'esponsorització, pràcticament hem multiplicat per 3 el que teníem abans, és on podíem atacar ràpidament a veure si podíem rescatar ingressos. També és important dir que les subvencions institucionals, el president ha apuntat en un moment determinat amb aquesta línia, han caigut de més de 350.000 euros als 25.000 actuals. Totes aquestes accions es feixin procurant mantenir en tot moment el nivell esportiu del club. La natació, però, vol continuar treballant per oferir un millor servei al soci i atraure nous patrocinadors. Per aquesta raó, s'ha renovat la imatge corporativa. Els projectes més immediats de l'entitat passen per la construcció del pàrquing dins les instal·lacions, ja que la falta d'aparcament havia estat un dels motius pels quals molts socis s'havien donat de baixa. El club també té pensat ampliar l'espai per al soci quan es traslladi la biblioteca del districte 5è. El pressupost per al 2014 és de 7.700.000 euros, similar a l'anterior. La previsió d'inversió és de 522.000 euros i l'objectiu és que el club tanqui el proper exercici amb un superàvit de 73.000 euros. Doncs uns números que ens alegrem, tot i la situació doncs, econòmica i difícil que viuen moltes entitats, molts clubs esportius de la nostra ciutat, Òscar. Ja dic, s'han de fer mans i mànigues per poder equilibrar comptes a finals d'anys. Bé, a veure si té continuïtat aquest 2014. Però de moment ens alegrem perquè hagi anat una miqueta millor. Esperem que sigui així. Joan, moltíssimes gràcies i escolta'm, que vagin molt bé les festes. Igualment, Òscar, igualment. Ens retrobem l'any que ve, llavors? Que vagi bé. Suposo que sí. Sí? Suposo que sí, esperem que sí. Que vagi bé. Adéu. Queden més de 3 mesos, però el Festival de Jazz de Terrassa ja escalfa motors. L'edició de 2014 es celebrarà del 13 al 30 de març. A més, ja coneixem alguns dels noms que passaran pel certamen. Ja es coneixen els primers noms que formaran part del cartell del 33è Festival de Jazz Terrassa que tindrà lloc a la ciutat del 13 al 30 de març. En la programació ja està confirmada la presentació de Granito de Sal, el nou projecte de la vocalista catalana Carme Canela amb Joan Moner i que està composat per cançons amb nom de dona. La presentació serà la nit de l'estrena del festival a la nova Jazz Cava. Important presència del jazz europeu també en el certamen amb l'alt nivell creatiu del trio francès RST. La seva actuació suposarà el debut a Terrassa de Luis Esclavis i el retorn al festival d'Aldo Romano. Una altra de les estrenes importants de l'edició de 2014 serà la del pianista Steve Kuhn, en aquest cas al Centre Cultural, una de les figures inqüestionables del jazz de factura nord-americana, d'estil refinat, intimista i de gran expressivitat. No serà l'única figura de l'altra banda de l'Atlàntic que actuarà al festival. També passarà per Terrassa un altre dels grans noms del jazz internacional, el guitarrista Bill Frisell, que actuarà a la ciutat amb Beautiful Dreamers, un projecte de trio on militen Eivind Kang a la viola i Rudy Royston a la bateria. D'altra banda, la 33a edició del Festival de Jazz de Terrassa comptarà amb les habituals sessions matinals de cap de setmana a les places Vella i Catalunya i la cita més multitudinària, el Picnic Jazz al Parc de Vallparadís. I aquest dijous s'ha inaugurat l'exposició Barris Creatius, una mostra que compta amb la implicació de barris, d'entitats i d'artistes de la nostra ciutat. Un treball conjunt que es podrà visitar a la Sala Montconill fins al proper 9 de febrer. La Sala Montconill acull fins al 9 de febrer de l'any vinent l'exposició Barris Creatius. Es tracta d'un projecte multidisciplinari de difusió de les arts visuals al territori impulsat pel Servei de Cultura de l'Ajuntament de Terrassa. Aquest dijous al vespre s'ha fet la inauguració oficial de la mostra. L'exposició té l'objectiu de continuar descentralitzant la cultura i ho fa amb la implicació i participació de les entitats del territori, artistes locals i diversos col·lectius dels barris de la ciutat.
Tots ells treballen conjuntament cercant un símbol emocional que defineixi i identifiqui cadascun dels diferents barris protagonistes de la mostra. El resultat de tot aquest treball conjunt entre els artistes i els col·lectius participants s'exposa conjuntament i possibilita la visió de diferents reflexions emocionals sobre el territori. Els grups que han pres part de la confecció de barris creatius són, entre d'altres, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, el Centre Social Guadalhorce, veïns del Pla del Bonaire, l'Esplai Les Arenes i alumnes del diploma de la UPC Gent Gran i Associació Actes. I també cal destacar que l'ambient de Nadal ja es viu a la ciutat. Entitats i associacions han convocat aquests dies diferents actes. Aquesta tarda s'ha fet una festa al casal de la gent gran Anna Murià. Els usuaris s'han celebrat així, les festes de Nadal. S'ha fet una cantada d'havaneres a càrrec del grup Bon Dia del mateix casal. Un acte al que també ha assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, o també la regidora de Gent Gran, Josefina Soler, entre d'altres. I som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb Nadales. Aquesta tarda s'ha fet una cantada conjunta dins el cicle Sons de Nadal, una actuació de la coral de l'Institut Torre del Palau, la coral de pares i mares d'aquest mateix centre i també la coral de voluntaris de la Creu Roja. D'aquesta forma, arribem al final. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.